Àlex. Mònica. Esther. Marta. Jo em llamo Pilar Bello. Marta. Cristina. Mariona. Anabel. Pol Villalante. Marga. Judit. I Helena. Pepita. Yolanda. Judit. Evelyn. Núria. Jo, Sílvia. Sílvia Gómez. Jessica. Cassandra. Laura. De nom, Gabriel Capelles. Començo un nou viatge per terres isolades, per les valls cansades d'aquell etern silenci. I tot m'amistança, amb penses de l'ahir, amigues de glatí, retalls de cobejança. Procuro ser prou tebi per esguardar albades, prou tristes, mal emprades, en nous i estranys paratges. ¿Qué prefiero? Hostia, esta es una pregunta chunga, ¿eh? Cega. Jo crec que sorda. Vaig tenir una experiència amb una tia i ho va portar molt bé fins als 99 anys. Tinc ma mare que és cega i és bastant complicat. És molt complicat i... Jo crec que l'altra perspectiva la crec millor, perquè el viure-ho, no? El tenir-ho allà molt a prop, és molt heavy, crec que a l'altre costat, bueno, crec que és millor. Poder veure almenys i no sentir, jo crec que sortir al món, no? I no tenir percepció de res, perquè realment no... Jo crec que tens més, una mica més autonomia. Que es van adaptant a la ceguera i ho va fer tot molt autònomament, sí. Home, cap de les dues, però si d'escollir, crec que sorda. No sé per què, però crec que sorda. Crec que sorda. Adaptant-se, passant una gran depressió, perquè al principi ella es va quedar de cop, en 3 mesos, de veure bé a no veure res, amb 43 anys, i és molt heavy, és herència, eh? O sigui, jo també puc quedar, de fet, però no ho penso, tampoc. I déu-n'hi-do, s'ha d'adaptar tot molt, la cuina, la casa... Ara lo domina més que tu i jo, o sigui, tu vas a casa seva i és increïble com ho fa tot a casa, o sigui que... I hi ha un got, hi ha alguna cosa al terra, i ella ho veu i recull, o sigui que... Però, bueno, surt al carrer i és allà que necessita algú que l'ajudi en tot. Ostres, perquè ser cec penso que és molt dur no veure i no veure, no... O sigui, no voldria quedar-me ni cega ni sorda, però crec que entre les dues opcions preferiria sorda que cega, perquè cega ho trobo molt aïllant i molt... no veure res. I va fent. I la tele, ella té una tele gran a la cuina i com així de costat veu una mica, doncs va mirant i déu-n'hi-do, va fent. És la seva vida, és la seva rutina. I mira, jo crec que és feliç amb la seva família i sí, sí que ho és, sí. Sense anar més lluny, no? El fet de... té una rentadora, ella sempre posa el mateix programa, doncs li vaig ficar com unes etiquetes una sobre l'altra i així ella tocava i ja sabia quin programa havia de posar. Per exemple, saps? Que dius... O per exemple, els números de telèfon, si li deixes molt, molt gran, ella sí que els veu. Llavors té una llibreta gegant amb tots els números importants. També els telèfons d'aquests dels iaios, que són grans. Doncs ella ja ho domina, o sigui, ojo, eh? Joder, sorda, porque ciega no, no veo nada. Yo... No, desde luego, sorda, sí, porque hablo mucho. Esto también me estoy, pero ciega, hombre, al menos ves, aunque no oigas, ves, hay aparatos, hay cosas modernas que puedes ver con ellas. Sorda. Sí, sí. Sorda, suposo. Perquè penso que una imatge val molt més que... un soroll, per exemple. Perquè ho veig molt insegur, no poder veure res. Em sentiria molt insegura, no podria fer res, suposo. Jo crec que és sorda, no podria estar sense veure. No sé, sense sentir tampoc, però jo crec que és sorda. Sorda. Però potser si veus se't pots defendre una miqueta millor, suposo. No ho sé, suposo que és com molt complicat.
perquè els cecs no ens aïllem de la gent, però en canvi els sords sí. Però clar, els cecs també necessites ajuda per poder transitar. Ho veig molt difícil, no ho sé. Hòstia. Segurament sord, abans que cec. Sí. Ho trobo més complicat. La vida, realment, sense cec que sense sord. Va, però també m'agrada molt al cinema i sense cec també seria complicat. Així que, bueno, si s'ha d'escollir... No, jo tinc una adaptació total a casa meva, faig tota la feina normal. Fa 10 anys que va ser d'un accident, però m'hi he adaptat. L'únic que, clar, hi ha unes mancances. No pots fer exactament el que vulguis i necessites, pues, dels altres, també és empipador de que quan vas amb algú, pues, està pendent de tu, com és molt normal, és complicat. I això de ser sord, pues, és que no ho sé. Uf, és una opció molt difícil, perquè, per exemple, m'agrada molt la música i no podria escoltar música. I, per una altra banda, m'agrada, per exemple, pues, llegir o... Bueno, caminar, coses així. La cequesa penso que ha de ser més forta, perquè poder t'impedeix més. El fet de les barreres arquitectòniques i tot això no ets capaç de veure-les. Encara n'hi ha moltes, caminant pel carrer i així. I llavors és més... Per mi és, penso que ha de ser poder més difícil. Bueno, jo m'he adaptat al que m'ha tocat. Jo crec que totes les discapacitats són dolentes. Evidentment, algunes es poden portar d'una manera, altres es poden portar d'una altra. Tot és adaptar-s'hi. Una persona se li pot ensorrar el món si deixa de veure-hi, perquè es pensa que no, ja no podrà fer res, i és mentida. Podrà fer tot, avui dia. A més, avui dia, tot. Ostres, però ser sord, vaig vindre l'altre dia al tren amb una senyora que era sorda i em va estar parlant perquè em volia ajudar, i la veritat és que m'ho va explicar i és molt difícil, no ho sé. Jo crec que igual sort, perquè amb la vista ho pots veure tot, en canvi si no escoltes, doncs, no sé, suposo que amb la vista t'ajuda a veure tot, no sé. Jo crec que igual. Prefereixo quedar-me sense escoltar que no... Sí. Jo crec que deu ser més fàcil no veure-hi que ser sord, em sembla, eh? No ho sé, les coses cal trobar-t'hi. Però jo veig que jo tinc un amic que és quasi sord, porta aparatos, i el veus constantment, que està jugant amb el telèfon, que estàs en una reunió i s'aïlla. No ho sé, ho veig difícil. És que és difícil, eh? Sí. Jo seria sin vista, però s'aguditza més el oído i tot el sentit. Perquè és veritat, sempre, això sempre ho han explicat, que una persona que es queda cega sempre té més agut d'escoltar, de l'olfacte, tot. Sempre se l'aguditza molt. Sorda, suposo. No m'imagino sent cega i no poder veure res. És una por que he tingut sempre. No, perquè a vegades que et lleves així, que no... amb aquesta sensació de no veure res o tal, no m'agrada. I no sé, sempre ho he pensat, això. Sorda. Bueno, perquè hi ha llenguatge, no? Pots parlar d'una altra manera, però veure no hi ha cap altra manera que pugui substituir el veure les coses. Sí, bueno, clar, suposo que desenvolupes molt més els altres sentits, però igualment poder veure les coses, per mi, és no? Poder veure, jo què sé, els colors, les persones i tot, i els sorolls a vegades fins i tot molesten, vull dir que, bueno, tampoc. És difícil, eh? Sembla que el quedar-me sorda, però no sé què dir-te, perquè tot el tema de la música, comunicar-te amb la gent, no sé, és complicat. Home, la veu de les persones que estimo. I les orenetes també. Jo la música, perquè estar sempre en silenci ha de ser dur. Ha de costar acostumar-se. No sé. Sorda, perquè crec que els ulls són una part molt, molt important. En el cas de néixer ja que siguis sec, suposo que ha de ser diferent perquè mai has vist, val? Però, ostres, de sobte quedar-te és una mica més complicat. I sorda, doncs, tens moltes maneres, a part d'aparatos que et posen i tal, de curar-te en aquest sentit. Que sorda, potser, no sé. Jo crec que també és sorda. Perquè veure la gent, veure les coses, és
És diferent. Sents les coses més a prop. Clar que hi ha una altra discapacitat, que són les persones cegues i sordes, que és molt més complicat adaptar-s'hi. Jo no vaig viure en aquesta situació. Però per mi l'oïda i els sorolls i el, és fonamental, perquè és el que em fa veure. És el que, jo quan saludo una persona, si una persona que coneix, decideix amb qui estàs, per l'oïda, per l'oïda. Per l'oïda, a través dels semàforos. Per l'oïda sé els cotxes com passen o passen. Per l'oïda sé que hi ha una paret a la vora, inclús. Tinc una paret. Tot.